sobre. Nosaltres, per exemple, quan fem una diagnosi del tema de quines respostes s'estan donant davant de les violències masclistes, veiem, no?, que n'hi ha un circuit professional, no?, n'hi ha dones també feministes que a nivell professional estan intervenint en les violències masclistes, no?, dones juristes, dones en la sanitat, dones en l'educació, no?, apostant per models coeducatius, etc. I que està molt bé i n'hi ha com molts nuclis de treball. No? Però veiem que és necessari agafar, entomar el tema de les violències masclistes i situar-nos al moviment feminista com a interlocutores amb l'administració i amb l'Estat, exigint i demanant el que nosaltres pensem que és necessari per poder acabar amb les violències masclistes. I és situar-nos en un pla, en aquest pla d'interlocució i d'apel·lació directa a l'Estat i a les administracions. També pensem que és fonamental generar mobilitzacions i moviments en el carrer que arribin a tot arreu, que arribin als mercats, que la gent en parli, a les escoles, als centres de treball, perquè això probablement farà molt més, modificarà molt més les mentalitats, per exemple, de jutges o de jutgesses que aquell dia en el mercat estan parlant sobre el tema de violències, no? Perquè pensem que és necessari que es moguin les idees i que es transformin i que canviïn les mentalitats. Doncs vam marcar com algunes prioritats que pensem que ens poden ajudar al que plantejava la Dolo de mobilitzacions al carrer i d'incidència en les administracions. Una era la capacitat de resposta del moviment feminista, el que nosaltres diem autodefensa, i una resposta d'empoderament de les dones. El tema de les violències sexuals, que pensem que és un tema que té un abast molt important i, per tant, com es detecta, com es pot respondre. I, per últim, també un tema que ens preocupa molt és el que li diem violència 2.0, del que accedeix a la gent jove i que pensem que en aquests moments doncs, és un espai on s'exerceixen violències masclistes. Sí. Els estudis que surten, s'ha fet un estudi sobre el tema de les violències masclistes entre adolescents, que ha pujat, que n'hi ha un repunt, que hi ha un increment. Mireu, no sabem si això és veritat o no, però el que sí que sabem és que cada dia n'hi ha més resposta en contra de les violències masclistes. Quan vam convocar la mobilització pel tema del judici de la Manada, que per cert no se sap res encara de la sentència, va haver una resposta brutal per part de la gent jove, o sigui, brutal, i a més amb ganes i amb molt sentit d'indignació amb el tractament que s'havia donat en aquest judici. Llavors, aquí és un tema en què comptem també com a moviment feminista, és un moment de creixement de la indignació. I pensem que això pot posar-nos en un altre panorama polític, el moviment feminista i en general el que són les...